Siguin, es fa un tip de córrer, eh? Sí, sí. Avui està més actiu, eh? Sí. Sembla com més activat. Final d'acció aquesta d'Arda de Turan, enviant la pilota, interceptant la pilota, que ha aplaudit a Luis Enrique. Sí, Tremolines amb Iborra, Iborra la deixa anar en un toc molt bé per Crondelli, Crondelli amb Tremolines, Tremolines a l'extrem, entra a l'àrea, la centrada al segon pal, aquest tio està sol, la rematada i el gol de Vítolo, absolutament sol al segon pal. Excel·lent jugada per la banda esquerra del Sevilla, per mi el toc clau és el d'Iborra, que fa una passada en un toc que desequilibra el sistema defensiu del Barça. Després la centrada al segon pal de Tremolines i la rematada de Vítolo, absolutament sol. Gol del Sevilla, 19, gairebé 20 de la primera part. Barça 0, Sevilla 1. Ho celebraven alguns jugadors del Sevilla al córrer, mentre d'altres aprofitaven per parlar amb Emery, que és de Ramí i de Cristóforo, per Cristóforo corregir alguna posició després que tota la banqueta del Sevilla ho hagi celebrat, lògicament, i eufòricament. M'ha semblat que Busquets es queixava o demanava explicacions a alguns companys a l'interior de l'àrea. Cau a terra Neymar, no és absolutament res. Treu la pilota a la defensa del Sevilla. Vinga, tornem-hi. Busquets, Busquets per dins, trepitja la pilota, continua Busquets, fa la passada a l'esquerra per Alba, Alba a la mitja punta, Alba té a l'esquerra Arda, Arda encara Vítolo, continua Vítolo, Vítolo davant d'Arda, Arda la deixa anar per Alba, cop d'esperó de Neymar per Luis Suárez, falta claríssima i targeta. Excel·lent la passada d'esperó en profunditat de Neymar, boníssima, boníssima la passada de Neymar. El control de Suárez, que rep una falta molt clara just en el moment que entrava a l'àrea i ha vist targeta groga Ramí. És el millor protector de pilota del món, Luis Suárez. Sí. Perquè sense tocar-la, havia aconseguit tenir la pilota per entrar dins de l'àrea i poder xutar, i ha rebut una falta claríssima. Doncs atenció, perquè ens apropem a la mitja hora de la primera part. El Barça perd 0-1. RAC1 en directe des del Camp Nou. Falta molt perillosa, favorable al Barça. És excel·lent per Neymar, tot i que Leo Messi des d'aquí també la pot clavar. En principi és per un dretà, perquè la pilota és a l'esquerra del balcó de l'àrea, però atenció, perquè Messi és capaç d'això i de molt més. Aplaudiments de suport des de la graderia del Camp Nou. A veure si el Barça pot empatar amb aquesta falta que ha rebut Luis Suárez després d'un cop d'esperó deliciós de Neymar. Neymar i Messi són les amenaces a la porteria de Sergio Rico. La tanca al vell mig de la zona de penal del Sevilla el senyor Jaime Latre, que està trigant moltíssim. Quin problema hi ha ara, que la pilota no està ben bé on l'havien endarrerit els jugadors del Barça, els ha demanat que l'avancessin un pèl. Doncs ja l'han avançada un pèl, no fos cas. A veure si xuta el dretà o l'esquerrà. Xiula l'àrbitre, va cap a la pilota Messi. Gol! Era per un dretà, però tant és, perquè ell és el millor esquerrà de tots els temps, el millor futbolista del planeta, la delícia més deliciosa que s'ha vist mai en un terreny de joc, l'home que marca la diferència sempre que tenen dificultats els seus companys. Ha marcat Leo Messi de falta directa i és una falta meravellosa, perquè insisteixo que és per un dretà, però ell la posa amb l'esquerra de rosca creuada al pal llarg, i Sergio Rico que ni l'ensuma. Gol de traca, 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 i mocador de falta directa del petitó per empatar el partit, per tranquil·litzar els ànims. Ha aparegut el millor de tots, Leo Messi. Gol de Barça, gol del petitó. Barça 1, Sevilla 1. L'ha celebrat fent l'avió Leo Messi, la resta... I orienta el joc cap a la dreta per Messi. Messi, que s'associa amb Sergio Roberto des de l'extrem, la centrada a l'interior de l'àrea, la volea de Neymar, Rico, corna! Uf, l'aturada del porter és boníssima! Jugada excel·lent del Barça,
la centrada de Sergi Roberto, que ocupava la posició d'extrem, i la volea amb la dreta picada de Neymar. La intervenció de Rico és excel·lent, eh? Molt bona. I la centrada de Sergi Roberto gairebé d'esquena també. La centrada de Neymar en el corna, el refús en dos tocs, la baixa Messi, a la dreta amb Suárez, Suárez amb Messi, Messi a l'interior de l'àrea, d'esquena a la porteria, continua Messi, Messi la porta per Luis Suárez, la centrada de Luis Suárez, Piqué, gol! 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 Gerard Piqué, el central, amb ànima de davanter. Gol, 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 gol de Piquenbauer per remuntar el partit contra el Sevilla. Combinació Messi-Luis Suárez, la rematada de Luis Suárez, que era tubeta. Piqué al central amb ànima de davanter, que apareix a l'interior de l'àrea petita i acaba la feina. Gol del Barça, gol del Barça, gol de Piquenbauer. 3 minuts de la segona part. Barça 2, Sevilla 1, Gerard Piqué. Corre el central del Barça, ha anat corrent a buscar Leo Messi, amb qui s'ha abraçat, també amb la resta de companys que corrien cap allà per formar pinya al voltant de l'argentí i de Gerard Piqué. Un cop ha sortit de la pinya, aixecant les dues mans, saludant a la zona.